El sol es pon a Barcelona, però els museus de la ciutat aquesta nit no descansen. Celebren la nit dels museus i estan oberts fins a la una de la matinada. 81 centres culturals de Barcelona i l'àrea metropolitana participen d'aquest esdeveniment que cada any suma més equipaments i visitants. Montjuïc és un dels indrets on la concentració de museus permet als visitants gaudir d'una muntanya de cultura. Aquí, per exemple, els romans han tornat a cobrar vida al Museu d'Arqueologia de Catalunya. Salve! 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 I els més petits de la casa han pogut aprendre com es pentinaven en aquella època. Ho trobem molt encertat, perquè a més és això, que vens amb ells, una miqueta, no? Veuen una miqueta al museu, que també està molt bé, i bueno, ens ha agradat, la veritat, ens està agradant molt. Molt a prop al Museu de les Arts Escèniques, els visitants han pogut veure l'Institut del Teatre per dins, però sobretot gaudir en viu del treball dels alumnes. No ha estat l'únic escenari on la dansa ha estat protagonista. Al Museu Nacional d'Art de Catalunya molts s'hi han acostat per veure de prop les exposicions i després han gaudit d'una exhibició i concert de swing. Fomentar la cultura és molt interessant i barrejar-ho amb música, increïble. Són necessaris i a més donen molta vida, perquè bueno, coneixes coses que millor a vegades pues, no vindries, i ja només el fet de donar-te una idea de que es pot anar a visitar pues, el Palau Nacional, es pot anar a visitar un altre indret, pues, ja val la pena. Aquest any, a més, la Nit dels Museus i el Dia Internacional dels Museus se celebren el mateix cap de setmana i la majoria de centres també celebrarà portes obertes aquest diumenge 17 de maig.